Bon dia a tots. El primer que vull fer és agrair al Consell de Mallorca, al president, a Miquel Ensenyat i a la vicepresidenta de CIMAS, na Caterina Mas. Presidenta, Presidenta perdona. Per, uh, perquè mos donin suport a aquesta campanya un, un any més. La veritat és que és una, una campanya que està molt institucionalitzada. Uh, fa molt d'anys que la feim, els nostres clients molt la reclamen cada any. L'any passat varen recollir quasi 24 tonelades d'aliments o de, uh, diguem, també de drogueria, de limpiesa, etcètera, etcètera, per ser gent necessitada. Vull destacar un any més que la feinada que fa CIMAS, si, si no fos per la col·laboració que tenim del Consell i de CIMAS, si aquesta campanya nosaltres no seríem capaços de fer-la de forma independent, perquè són ells els que ens recolzen i ens ajuden a saber a on han d'anar aquests, aquests productes, a cada municipi o, o a afers socials o ells s'encarreguen de, de coordinances, diferents associacions i la veritat és que està molt agrit de la seva col·laboració i sempre deia el mateix, moltes gràcies a Simàs per recolzar a Eroski en aquesta campanya. Bé, com som de Margarida Puigcervé, presidenta de l'IMAS, i, com bé deia Alfredo, eh, nosaltres estem també eh, encantats de coordinar eh, en les diferents unitats de treball social, en les treballadores socials dels municipis, aquesta campanya, realment aquest esforç també eh, té, té els seus fruits i, i pensam que, que és una passa important apropar tots aquests serveis en, es, en els municipis i realment són les treballadores socials les que coordinen molt bé en cada, cada tenda, en cada centre d'Eroski de, en els seus municipis i per tant nosaltres com a, com a institució també que volen ser propers, eh, bé, agrair també la col·laboració amb és a i, i bé, moltes gràcies. gràcies. És veritat que és un ple un any més a, a, a aquí, no? presentant aquesta, aquesta campanya que, com, com bé comentava ara també forma part d'una campanya més, més ampla. No? Que es cap a la fi suposa, recorda molts d'aquells que eh, més a banda de menester. I això jo crec que és, que és important i especialment que sigui una empresa sa que, sa que ho faci, no? per allò que, que sempre hem dit de la responsabilitat social de les empreses que bona falta fa i, i especialment a, a Mallorca, i en aquest sentit Eroski ha estat una, una d'elles i en ha estat una de les pioneres que, que, que ho va fent des de ja anys, anys enrere. No? De recordar d'aquells que més van de Mesté, tant, tant d'aquí com, com d'allà, no? I, i, molt, i molt especialment que sigui d'una manera coordinada, que, coordinada perdó, i que sigui d'una manera efectiva en tots els serveis socials de tots els ajuntaments de, de Mallorca, jo que he estat val de, val de 10 anys, ho sé perfectament, no? Aquelles que persones que, que esperen aquell, aquell suport que se'ls pugui, se pugui eh, donar en col·laboració en, en servei social i també amb altres entitats que estan fent feina a dins, a dins dels municipis de, de Mallorca. No? Per tant, eh, agrair-los eh, aquesta voluntat de, de, voler eh, col·laborar i especialment aquesta sensibilitat en els que, en que més ho necessiten. Gràcies. gràcies. Bon dia. Que que en són conscients de que arriba i, i les treballadores estan molt contentes, eh? les regidores de sí, sí. <laughs>